Olá, nenes, nenas, aos meus amigos, aos meus nenes cadiquió, nenes da P2, peixos, olá, famílias todas. Bueno, estem en unes circumstàncies que aquestes coses poden passar, però bueno, no passa res, som forts i valents i ho hem de demostrar. Uns quants dies a casa fent bondat i tot anirà superbé. Mireu, la IMQ, veieu? Veieu quines antenes que té? I mira, mira quina panxa, i mira, mira quines potes, eh? Us vol explicar un conte, la IMQ, perquè passeu un rato una mica divertit, eh? Doncs mireu, us explicaré que hi havia una vegada un cuc que tenia molta gana, molta gana. Mireu, el dilluns es va menjar un iogurt. Que bo iogurt! El dimarts es va beure un cacaulat. Ah, que també us agraden els cacaulats amb vosaltres. Amb una palla. Que bo! El dimecres, vida sana. Una poma. Mira que maca. Eh, que també en mengeu de poma vosaltres. Que bona! El dimecres, una pera. Mira-la que és mona. El dijous, un caserío de la vaca que rie. Mira, que us agraden. Ah, que sí? A mi m'encanten. Oh, nyam, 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 nyam. El divendres, un trosset de pa, que també està molt bo. El dissabte, una taronja, que porten vitamines i són molt bones, tant per menjar com per fer-les amb suc. I el diumenge, com una cosa extra, Mireu, mireu, quina coca més bona que menjaré! I també, però el diumenge només, un tros de xocolata. Que bo tot això que he menjat tots aquests dies. I el cuc de la Ima, després de menjar tantes coses, sabeu què li va passar? Sabeu en què es va tornar? Mireu atentament. Amb una papallona. Perquè va menjar tantes coses bones que es va tornar amb una papallona bonica i de molts colors. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Que estigueu bé, ens veiem molt aviat. Un petó ben gran per tots.